Des de l'infern, almenys des del 1424, és origen remot del gran nombre de colles de diables que neixen a la ciutat de Barcelona a partir del 1978. El 1999 els diables barcelonins s'incorporen al tot d'inici en diversitat de propostes coreogràfiques i enguany estrenen vestit. El 2012 també estrenen una nova melodia amb sons tradicionals i innovadors amb el toc de correfoc, una composició per quatre veus de percussió amb els seus tocs inquietants van incrementant a poc a poc l'expectació i l'intensitat del ball. Els balladors del Ball de Diables del Toc d'Inici, en representació de les diverses colles de diables de Barcelona, són membres de les colles de diables del Poble Sec, La Sagrera, Guspires de Sants, Mercadal Infernal, Cabrònica del Nord i Carascalles. Ball de Diables! Sèrria. Estic fent vídeo. Però mira. Us recordem que demà a la tarda podrem veure tots els diables infantils i adults i tot el bestiari de foc en el correfoc de la Mercè 2017. I ara us convidem a tots aquí a la plaça que balleu amb totes les figures i imatges.